Un camí flanquejat per una vintena de plataners ens condueix al pantà de Vallvidrera, un dels llocs més emblemàtics de la Serra de Collserola. A principis del segle XX, l'enginyer barceloní Carles Emili Muntanyès dona al Minagrot un altre ús ben diferent. Un trenet elèctric amb capacitat per a 36 persones recorria el túnel i unia Sarrià amb el pantà. El Minagrot, però, només va funcionar durant un any. Les pressions de la propietat del parc d'atraccions del Tibidabo i de l'empresa explotadora del tren de Sarrià, qui van veure un fort competidor, van aconseguir que deixés de funcionar el 1909.